Bon vespre. La secretària d'Estat de Turisme, Isabel Borrego, s'ha reunit avui amb 9 associacions del sector de l'oferta complementària de les Balears. Fa pocs minuts que ha acabat aquesta reunió que s'ha fet a la delegació del govern, on aquest sector li ha demanat que traslladi al Ministeri de Justícia la necessitat de fer reformes al Codi Penal respecte a actuacions delictives que tenen relació directa amb el turisme. També han anunciat que en breu el sector presentarà un informe on es demostrarà que l'oferta complementària té una facturació suficient per tenir un IVA més reduït que l'actual. És una de les notícies d'aquest divendres. Us resumim la resta en titulars. Les Balears han estat la destinació preferida el mes de juliol per als turistes que s'allotjaren a apartaments i establiments de turisme rural. El mes passat, el grau d'ocupació dels apartaments va ser del 83,4% i el del turisme rural va ser del 64% de mitjana, segons les dades de l'INE. El Consell d'Eivissa demana reunir-se amb el comissari europeu de Medi Ambient. Li plantejaran l'aturada de les prospeccions petrolieres entre València i les Pitiuses pel perill que suposa aquesta activitat, tant per al medi ambient com per al turisme. Nova campanya de promoció de Menorca com a illa d'atractius turístics. El calçat, la gastronomia o la bijuteria són alguns dels exemples que la Fundació Destí ha escollit per la seva iniciativa Made in Menorca. La campanya es difondrà per internet, els catàlegs promocionals i els autobusos. I Vilafranca es prepara per al Dia Gran del Meló. Mentrestant, avui a la tarda els vilafranquers han celebrat la Melompíada, on aquesta fruita és la protagonista de tots els esports. És un dels actes previs d'aquest cap de setmana. Bon vespre. Jorge Lorenzo vol donar guerra al Mundial de MotoGP. És tercer a 44 punts del líder Marc Márquez de falta de 7 proves. Però avui els entrenaments lliures del Gran Premi de Gran Bretanya ha aconseguit el millor temps de la jornada per davant del català. Salom ha acabat quart a Moto3. I en futbol, Oltra fa feina perquè els jugadors es llevin la pressió de ser els màxims candidats a l'ascens i que els ofega els partits. Ha descartat Martí contra l'Sporting per lesió i l'extrem colombià Cuero diu haver fitxat, mentre que el club no ho ha fet oficial. Nadal no deixa de sorprendre. Segona victòria a l'Obert dels Estats Units amb els millors números a pista dura. I avui a hora baixa, més d'un centenar de participants a la travessia entre l'Illa de l'Aire o Punta Prima, Menorca, ha guanyat Joshua Torres.